I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Probably. Amb la visió que tens, un equip de segona A com a mínim, no? No té límits. Des que fas més important l'hem fet, que és sortir a primera catalana, estem a segona B, i ara hem de seguir mirant allà a dalt, que m'estaria ple. I bueno, un delantero que el que soña és marcar per la playoff, vaig marcar aquí amb un equip contrari, i llavors, bueno, pues ho agraïa i vull aconseguir. Estem pujant els bessons i vull dir, he corregut, he donat tot el que tenia dins y al final me han tingut que cambiar porque no podía más. Hemos podido tener el 3-0, pero bueno, sabíamos que para subir hay que sufrir y bueno, hemos sufrido muchísimo, pero ha merecido la pena. Pues ahora voy a perder los papeles, ya te lo aseguro ahora mismo. Gracias.